Hola, soc la Gemma, sotsinspectora del cos d'agents rurals i coordinadora del curs bàsic d'agents rurals. Hola, jo sóc la Mireia i sóc alumna d'aquest curs bàsic. En aquests moments, al cos d'agents rurals estem creixent i incorporant nous efectius per poder millorar la protecció del medi natural. És un curs extens, d'unes 600 hores aproximadament, i es fa a través de l'Escola de Bombers, Protecció Civil i Agents Rurals. És una formació amb un enfocament totalment pràctic i incorpora metodologies avançades d'aprenentatge. Formeu futurs professionals compromesos amb la gestió, protecció i conservació de la natura. Com a alumna del curs bàsic del cos d'agents rurals, he de dir que és una formació que m'ha sorprès perquè és molt potent, és exigent, però alhora també és molt dinàmica i innovadora. Innovadora per què? Perquè aquest any han incorporat el grup de psicòlegs que ens estan avaluant constantment les competències claus que ha de tenir un agent rural. Per mi, aquest curs bàsic del cos d'agents rurals també ha sigut molt especial i molt important perquè arran de les mesures de feminització que s'han pres, som moltes dones que estem participant en aquesta formació i és molt especial compartir aquests 6 mesos amb elles. La incorporació de les noves i dels nous agents rurals és molt necessari per la protecció dels valors del patrimoni natural, sobretot dins d'aquest context de canvi climàtic en el que ens trobem actualment.